Evangeli segons Lluc, capítol 8, versets de l'1 al 15. Paràbola del sembrador. Després d'això, recorria ciutat per ciutat i poble per poble, proclamant i anunciant la bona nova del regnat de Déu, acompanyat dels 12, i unes dones que havien estat guarides d'esperits dolents i de malalties. Maria, anomenada Magdalena, de la qual havien sortit 7 dimonis, i Joana, dona de Cuses, intendent d'Herodes, Susana i moltes altres, que els assistien amb els propis béns. Com que es reunia molta gent, a la qual s'afegien els qui acudien a Jesús des de les ciutats, els deia en paràboles: va sortir el sembrador a sembrar la seva llavor. Tot sembrant, una part va anar a caure al llarg del camí. Fou trepitjada i els ocells se la van menjar tota. Una altra part va caure damunt la roca. Tot va ser néixer i assecar-se per manca de saó. Una altra part va caure entre les bardisses, i les bardisses, creixent amb la llavor, la varen ofegar. I una altra va caure en terra bona, va créixer i va llevar un fruit centuplicat. I tot dient això, aixecà la veu: el que tingui orelles per sentir-hi, que hi senti. Els deixebles li van preguntar quin era el sentit d'aquesta paràbola. Ell els digué: a vosaltres Déu us ha concedit de conèixer el secret de la seva actuació sobirana. Als altres els resulta enigmàtic. Així miren i no hi veuen, escolten i no hi entenen. Heus aquí el sentit de la paràbola. La llavor és la paraula de Déu. Els d'arran del camí són els qui l'han escoltada, però després ve el diable i se'l emporta dels seus cors a fi que no arribin a creure i a salvar-se. Els de damunt la roca són aquells que quan senten la paraula l'acullen amb joia, però no tenen arrel. Creuen segons el vent que bufa i quan ve el moment de la prova, pleguen. La llavor caiguda entre espines són els qui han escoltat, però viuen en un clima de preocupacions, de riqueses i de plaers de la vida que els ofega i no els deixa madurar. La llavor en terra bona són els qui han escoltat la paraula amb cor noble i generós. La retenen i fructifiquen a força de constància.